Com que porto 50 anys a la formació professional, hem fet moltes coses perquè he tingut la sort d'envoltar-me amb molt bons professionals a la formació professional i, per tant, el nombre de projectes és, jo crec que innumerable. Però del que em sento més orgullós i més satisfet és d'haver aconseguit que gairebé tothom que treballa a l'FP estigués en un projecte d'innovació i que poguéssim alinear els interessos del Departament d'Educació, els interessos dels centres, dels instituts i del mateix professorat en fer que aquesta formació professional que tenim avui sigui una FP d'èxit. D'això és el que em sento més orgullós, que hem anat tots junts. Agraeixo aquest reconeixement, el rebo amb molta il·lusió i amb molt d'agraïment i, per tant, moltes gràcies a tots i a totes els que, d'alguna manera o altra, l'heu fet possible. Moltes gràcies. La meva relació amb el món de la formació professional institucionalment comença el 1999 quan em designen membre del llavors acabat de crear Consell Català de la Formació Professional. Només 3 reflexions. Cal adaptar el llenguatge de la formació, el llenguatge de l'empresa és molt diferent a l'empresa i dels altres actors i s'han de fer passarel·les i s'ha de fer traducció. Les empreses, per poc responsables, per poc preocupades pel seu entorn, per poc propòsit que siguin, haurien d'assumir que millorar l'ocupabilitat dels joves mitjançant les estades en la seva empresa, amb la seva formació, és un motiu que no es pot superar pràcticament amb res. És el començament d'unes generacions de gent que estarà molt millor perquè algú va ser el primer de tenir una bona ocupabilitat. I el tercer és seguir insistint, sobretot, el convenciment que l'empresa pot ser corresponsable de la formació professional, formant part dels òrgans, però sobretot actuant, formant a la gent. I per fer això necessita motivació, es necessita suport, es necessita acompanyament, però sens dubte és la pedra fonamental del sistema. Els projectes més significatius per mi o dels que estic més orgullosa serien, o parlaré de 3. Un que és un projecte d'integració que vam fer per persones preses en tercer grau. Vam aconseguir fer una formació dia rere dia amb ells i quan van sortir ja al carrer definitivament tenien una inserció laboral assegurada. El segon projecte té a veure en el treball amb dones migrades al Vallès Oriental, on vam poder treballar tant la seva integració com la seva formació específica en sectors com el de les cures, que com a resultat vam aconseguir una inserció laboral per sobre del 70% i una integració social i de coneixement de l'entorn d'aquestes dones. I finalment, més que un projecte, vull referir-me al treball tant d'assessorament, de guia i de posada en marxa de formacions per la gent en actiu dintre de les empreses i l'assessorament als companys de comitès, delegats i comitès, per dinamitzar la formació dintre de les empreses i treballar un pla de formació a les empreses. Jo penso que les grans contribucions de la meva carrera professional han estat bàsicament 3. Quan dirigia el SOC va ser durant la pandèmia, penso que va ser un repte molt important, perquè el que vam aconseguir, jo no només, sinó tot l'equip del SOC, va ser mantenir obert les 80 i pico portes que obríem diàriament, no vam tancar ni un sol dia i no només això, sinó que ens ho van reconèixer a nivell europeu, donant-nos un premi per la gestió que havíem fet d'aquesta etapa. Durant la direcció del Consorci de Formació Contínua, penso que el gran èxit que vam tenir va ser posar a l'agenda del govern persones treballadores en actiu com un col·lectiu separat del que és la persona treballadora en atur, que eren els serveis que se li oferien en aquell moment. Allà vam definir que tenien altres interessos i altres disponibilitats. I després, per mi, el tercer gran èxit, i per mi el més important, és envoltar-me sempre d'un equip de gent molt abocada al servei públic de qualitat, molt enfocada a l'atenció a les persones, que s'hi va deixar la pell, tant a nivell professional com personal. Jo el que sí que vull és sobretot agrair aquest premi, penso que és un reconeixement evidentment a la meva carrera professional, però també a la de tota aquesta gent, i vull agrair als consellers i conselleres que van apostar per mi, en diferents moments de la meva etapa. Per tant, vull agrair a ells i a tots els equips que m'han envoltat el poder tenir aquest premi avui.
són Centre d'Estudis Jaume Balmes, una cooperativa nascuda l'any 1982 a l'Hospitalet. Des de fa més de 40 anys impulsem projectes de formació professional integrada, formació professional per a l'ocupació, oferim cicles formatius de grau mitjà, de grau superior, certificats professionals i formació contínua. Tenim representació en 12 famílies professionals i en 6 sectors dels 10 estratègics definits per l'FPCAT. Per al Centre d'Estudis Jaume Balmes, el centre de tot és l'alumne. Sempre el posem al centre del nostre projecte formatiu i l'oferim un servei integral que inclou l'orientació laboral, l'assessorament, l'acreditació i la qualificació. Tot això sempre amb una vocació clara per la igualtat d'oportunitats i on la perspectiva de gènere es posa al centre de tots els nostres projectes formatius. Formem anualment més de 3.500 alumnes amb una clara vocació que és construir un futur millor i sostenible a través de l'AFP. L'Institut Mollerussa és un institut de formació professional. Som centre integral de dues famílies, la família agrària i les indústries extractives, i es caracteritza per fer formació professional professionalitzadora, més que academicista. Què vull dir amb això? Vull dir que el nostre objectiu és tenir molts mitjans perquè els alumnes puguin fer moltes pràctiques de tots els àmbits que estem fent. La nostra aportació és capacitar persones perquè després, amb els diferents mons laborals, estiguin molt ben preparats, però des d'una vessant pràctica, i que allò que després es trobaran a les empreses o a les institucions ho hagin viscut i ho hagin treballat de forma teòrica i pràctica ja a l'institut. Això vol dir que per poder fer això es necessita molts mitjans materials, però també es necessita personal humà molt especialitzat en cada una de les famílies que estem impartint. Com a centre de formació professional de la rama d'informàtica, el nostre objectiu era una mica apropar-nos més a l'empresa, tenir un contacte més amb l'empresa, i aquest contacte s'ha vehiculat a través d'una sèrie de projectes d'innovació. El projecte principal va ser presentar el centre com a centre d'excel·lència al Ministeri en una convocatòria, i ens ha permès desenvolupar una sèrie de projectes en col·laboració amb empreses, i aquests projectes sí que tenen una projecció important, que són els que fan una mica donar-li aquest valor afegit a la feina que es fa en el centre, i aquesta connexió amb el centre, l'empresa i els estudiants. L'Institut Tecnològic de Barcelona està situat en el barri de Trinitat Nova, és un dels barris més pobres de la ciutat de Barcelona, amb més problemàtica social, i una de les coses que ha portat l'Institut al barri és el poder-lo utilitzar com una eina de transformació del barri. A Jesuïtes del Clot, enguany, estem de felicitació. Complim 125 anys fent servei educatiu en el barri del Clot, i en concret 85 anys la formació professional. Tenim vocació de servei a les persones, a les famílies, al barri, i també al teixit industrial que ens embolcalla. Apostem per una formació professional que formi de manera íntegra la persona. Ens centrem, diguéssim, no només a la part de les competències professionals, sinó també amb les competències personals i socials dels nostres alumnes. I creiem fermament en tot això perquè és el que ens demanen els sectors productius del nostre país. Treballem diverses línies dintre de la formació professional. Per una banda, tot el tema de lo que és la innovació pedagògica, també tot el tema internacional i treball internacional que fem amb els nostres alumnes en les diferents beques Erasmus que tenim, i d'altres línies també en formació amb empreses. Tot això també és una vessant que portem treballant des de diversos anys. A la Cambra de Comerç de Tarragona portem més de 100 anys desenvolupant activitats formatives, tant per joves com per treballadors, en programes actuals i arrelats al territori, amb l'esperit de formar persones per tindre talent per a les empreses de la nostra demarcació.
Des de la Cambra de Tarragona fa molts anys que estem desenvolupant programes orientats a la formació professional. Tenim el programa d'ambaixadors de l'AFP, tenim el programa d'assessorament a empreses en matèria de formació, tenim les fires de la formació professional i fa pocs dies s'han agrupat com a centre integrat de formació professional conjuntament amb el Vidal i Barraquer d'aquí de Tarragona. Actualment estem realitzant moltes formacions per joves, per persones en atur, per professionals d'empreses. Actualment aquí a la Cambra estem fent el curs de pilot de drons, community manager, un curs de manicura, pedicura i també estem realitzant altres cursos fora de les nostres instal·lacions en col·laboració amb ajuntaments de la nostra demarcació. Des de la Fundació Impulsa promovem igualtat d'oportunitats a joves amb vulnerabilitats econòmiques que no podrien estudiar estudis postobligatoris. Els hi bequem aquests estudis de grau mig i grau superior, en els quals, a part d'aquesta beca econòmica, els hi oferim un ordinador i una mentorització a través d'una tècnica formada i un voluntari associat als seus estudis. Des de la Fundació Impulsa ajudem a enfortir la formació professional a través de la inclusió social en el territori i donant valor en aquests estudis que volen formar-se els joves per tal de que totes les relacions que tenim entre centres i empreses i també aquests estudiants acabin donant valor al que són els estudis professionals. Amb la nostra tasca, des de la Fundació Impulsa, hem aconseguit que centenars de joves s'hagin graduat de formació professional, demostrant que aquests estudis tenen una projecció a futur i un valor social. El Gremi de Comerciants de Bicicleta el que cerca és aglutinar el màxim nombre de botigues de bicicletes de Catalunya i donar-li uns serveis afegits. Hem partit de la base que no feia falta gaires coneixements del món de la bici per poder treballar de mecànic de bicicletes, a tenir un nivell de sofisticació molt gran, en el qual fa falta molta formació en continu. La nostra aportació a la formació professional és la sol·licitud des de fa uns anys que hem fet d'un grau mitjà en mecànica de bicicletes, en el qual estem pendents que se'ns autoritzi ja a fer. Ja tenim preparats diferents escoles per instituts, en aquest cas, per poder tirar endavant aquestes formacions. Paral·lelament fem també tot el tema de formació ocupacional, que el fem amb el SOC, a través de diferents programes, ja sigui singulars, FOAPs o d'altres. També amb el Consorci de Formació Continuada de Catalunya hem fet diferents formacions de Comfortcat a mida i això és una miqueta el que fem dintre del món de la mecànica per tal de professionalitzar-la i per tal de generar relleu generacional en el qual en el nostre sector ens fa molta falta. L'Hospital del Mar és un hospital que té una llarga tradició en formació d'estudiants de formació professional. Tenim una experiència molt important amb aquest tipus d'estudis relacionats fonamentalment amb l'Institut de Formació Professional. És la nostra voluntat que continuar oferint una educació i una formació als nostres estudiants perquè puguin tenir experiència en el seu àmbit i l'altra part, a part dels estudiants, els nostres professionals ja fa molt temps que estan involucrats en aquesta formació i aquest és un factor que crec que és diferencial i crític per nosaltres. L'aportació de l'Hospital del Mar a la formació professional és molta i molt variada. De fet, una de les més visibles és el fet de tenir la gestió directa d'un institut d'FP públic, com és el nostre cas. Per nosaltres això és un luxe, perquè ens permet una actualització permanent dels nostres estudis, poder disposar de materials, instruments, d'especialistes que ens donen un cop de mà, estar al cas de reptes, de la innovació del sector. De fet, no és estar només vinculat al sector, sinó formar-ne part. Som la Unitat de Prospecció i Anàlisi Laboral de la UOC, una unitat multidisciplinar conformada per investigadors en l'àrea d'economia, d'educació i de ciència de dades, que té com a missió entendre quines són les necessitats de talent i competències de les empreses i quines són les necessitats de formació de les persones en un mercat de treball que canvia contínuament. La nostra aportació a la formació professional ha estat
aportar dades i coneixements sobre com està canviant les demandes de competències i perfils al mercat de treball, a partir de dades qualitatives i quantitatives. En quant a les dades quantitatives, fem servir registres de vacants que es publiquen al mercat de treball, més de 1,5 milions de vacants a Catalunya, quasi 5 milions de vacants a l'estat espanyol. I en quant a les dades qualitatives, doncs hem pogut fer entrevistes en profunditat a experts sectorials i representants d'empreses que ens permeten aprofundir en les tendències que trobem a les dades. Tot això ens ha permès identificar canvis molt importants en el mercat de treball i una demanda creixent de competències toves, de competències digitals avançades i de competències verdes. Vaig arribar fa 7 anys, creuar els 7 països africans i el mar Mediterrani. Vaig estar allà a un centre minós aquí a Barcelona. Des d'allí vaig començar a estudiar. Gràcies a la meva educadora, René Tobar, que em va explicar o em va orientar per poder continuar els meus estudis. Vaig començar fent cursos de castellà-català i després vaig fer un PFI d'informàtica a Col·lecti, que és una cooperativa, i després vaig fer el grau mitjà a l'Escola Balears i Ones, que està a Badalona. Vaig continuar els meus estudis i a fer el cicle superior a l'Escola de Treball, fent el cicle superior de desenvolupament i aplicacions web. Actualment estic a la UOC estudiant l'enginyeria informàtica i treballant com a tècnic informàtic a NCR. A l'Escola de Treball vaig demanar la beca per fer un intercanvi, em van donar una beca per anar a Ghana a fer l'intercanvi. En aquest punt no sabien que era de Ghana i per mi era molt important aquest intercanvi que vaig trobar amb la meva família després de 7 anys. I per mi ha sigut un impacte increïble que poder trobar la meva família i creuar en l'educació, que l'educació m'ha tornat a casa després de tant de temps.